Si parlem de Tortosa, parlem d'una Tortosa que jo recordo en cinc sales de cinema al centre, actualment que no n'hi ha cap. Llavors tu anaves al cine a les 4 de la tarda i sorties a les 9 de la nit i veies 2 pel·lícules i un nodo. I anava al cine cada diumenge. I m'agrada tot. He vist moltes pel·lícules. A Tortosa, el cine Niza va haver una època que va ser la primera sala d'art i assaig, la primera sala d'arte i ensayo de la província de Tarragona, s'anunciava així. I durant uns anys vam tindre el privilegi de tindre al cine Niza, al costat del Coli, una sala alternativa. Sí, allí se'n va crear una gran afició al cine. Inclús recordo l'última pel·lícula que es va fer el dia que van tancar definitivament el Coliseum, que era El León en invierno, protagonitzada pel Peter O'Toole. Sí, és una època de les que recordo amb més tristor, perquè penso que hi haurà un abans i un després per a mi, per a tota aquella Tortosa que jo recordo. Hi ha un abans i un després de la plaça Alfonso, del cine Coliseum, de tot allò. Després ja van fer un pàrquing a la plaça. La plaça mai més va ser un punt de trobada, perquè la plaça actualment és una plaça que està damunt d'un pàrquing on pràcticament no es pot jugar, no es pot córrer, perquè totes les rajoles se mouen. Això la gent de Tortosa, si m'està escoltant, ho entendrà perfectament el que dic. No pots córrer, no pots jugar, no pots... De cada 7 passes que dones, una és en fals perquè se te mou una rajola, no? És una plaça que no té sentit, no és una agora, no és un punt de trobada.